Los mariquites de Valdelinares, que estan acollonidos ja. Vinga, que vagi molt bé tots. Que disfruteu bona cosa. Vale. Ja ho tenim, això. Ei, ja està això. Us queden 8 hores només. 8 horetes i al puesto. Cap a dins, que no pareu. Jo també xavo fent el reportatge este. No és lo mismo, saps? No podia baixar de la bicicleta ja. No podia baixar de la bicicleta. Ah, que jau. Aneu sobrats, tio, que passàveu sense avituallar o què? Bé, no sé què paràvem a Catí, ja en teníeu. A l'entrada del Catí parem també. Fonso, com estem? Molt cansat ja. De matí i mañana molt cansat. Andreu. Jean-Pierre, digues alguna cosa pel reportatge gràfic. Ja ho sé, ja ho he dit en ells. Dic, aquí he de canviar ja. Fermín, Jean-Pierre se prepara per la pujada a l'àrea. Per atacar? Sí, per atacar allí. Dos cojones y al toro. Lo primer perquè l'altre no l'he fet vídeo.
cacaíto! Es cacaíto, a partir de es cacaíto.